socis i amics i voluntaris d'Òmnium, dir-vos que estem molt contents de poder avui fer la inauguració del local. Poguéssim volgut fer d'una altra manera, però pel moment que estem no ha estat possible. De totes maneres, estem contents que puguem fer la inauguració amb una assemblea de socis, és, diguéssim, el lloc que toca. Donaré un moment la paraula a Jordi Ferrer, que és el representant que tenim de la Junta Nacional, que us explicarà el motiu de com ho fem. Bé, Roc, gràcies. Bé, jo de fet avui volia venir com un soci que sóc d'Òmnium Alacant i ja està, no? I estava previst que vingués el Quim Torra i així ens ho vam guardar tots en el calendari, però el que ha passat és que, esclar, aquesta gent va convocar ple pel dia 9 i el Quim ha estat tot el dia al Parlament, que jo crec que és allà on havia d'estar avui amb totes les entitats i donant suport als nostres polítics, que en aquest moment decisiu doncs han de veure que estigui a la societat civil i, per tant, el viu com una de les entitats que hagués impulsat doncs el procés de la societat civil, doncs havien d'estar allà, no? Vindrà un altre dia, ja hem dit, i és evident que doncs, totes les inauguracions de la seu doncs les fan els presidents d'Òmnium. Vindrà un altre dia, té moltes ganes de venir, i res, disculpar-vos de debò, i evidentment, doncs, escolta, jo que no havia estat lligada a la seu, perquè no hi havia estat, és veritat. Jo crec que la gent d'Òmnium de l'Alacant ha fet una gran feina, ha estat, també celebrem el primer any de treball, el primer any doncs, que ha estat complicat, perquè quan se comença està complicat, i a més la gent de la Junta Nacional som un minyet de torremolets i anem empivant, i ara aquest programa, i ara feu aquesta cosa, i ara això, i per tant, és veritat, no? I que per tant, doncs, i a més, començar amb un any com aquest complicat, doncs la gent d'Òmnium del Camp doncs, ha fet una gran feina en aquest sentit, i per tant, escolta, eixamplar la família que són Òmnium, que s'eixampla sola, com diu, sí. Són més de 50.000 socis, ja podem acabarem l'any 53-54, ara que passen la gràfica, dic, això és impossible que creixi més. I bé, com que de Madrid ens ajuden, doncs el país entén que entitats com Òmnium o com l'ANC són útils per aquest procés i el país ens fa al costat i per tant, escolteu, moltes gràcies a tots, moltes gràcies per estar aquí, i et dona goig veure-us aquí a tots i escolteu, i estiguem animats perquè tot plegat sortirà bé. I en tot cas, a nosaltres ens toca vetllar perquè surti bé, i ho farem. Farem un petit refrigeri. Així que demanaria un fort aplaudiment a tots els voluntaris que ens han ajudat a arranjar el local. I de l'Alcamp, doncs, aconseguir un local doncs, és una fita important que dona estructura i per tant doncs, també vol dir de les ganes, de la dedicació i de les esforços que s'està fent doncs, amb l'entitat. Per tant, des de l'alcaldia doncs, donar les gràcies i les felicitacions per un dia important, perquè a més avui inaugureu local el dia 9 de novembre. I el dia 9 de novembre, potser d'aquests anys, serà la Diada Nacional de Catalunya, perquè ara fa un any. Doncs, més de 2 milions de catalans doncs, vam exercir el nostre dret a decidir en un dia doncs, inoblidable en què molts voluntaris, segurament vosaltres també, doncs, vam assolir un èxit de participació i de reconeixement que som una associació i tenim dret a decidir. Fruit d'aquell dia, doncs, les conseqüències és que tenim un president de la Generalitat imputat, una vicepresidenta i una consellera per dur a terme doncs, aquestes accions. Avui ens avançaven que potser hi ha més de persones que estan en aquest règim, és la contesta de l'Estat enfront doncs, a aquell acte que vam fer els catalans i les catalanes. I avui també, 9 de novembre, doncs bé, doncs, jo com a vellenc, com a català, he tingut la sort
doncs, de poder votar al Parlament de Catalunya com a representant doncs, de les persones que ens han fet confiança doncs, el passat 27 de setembre doncs, la declaració a l'inici del procés d'independència de Catalunya per la creació de l'Estat. I això ho hem votat avui amb una majoria important al Parlament de Catalunya de 72 diputats, per tant amb una majoria sòlida del poble de Catalunya, del Parlament de Catalunya, que és la màxima de representació. Per tant, jo crec que és un dia escaient doblement en aquest sentit de la inauguració d'aquest local amb aquesta data. I també pels moments que vivim com a país. Òmnium, l'Assemblea, l'AMI, l'Associació de Municipis per la Independència, moltes altres entitats, jo també diria partits polítics, hem fet esforços importants per arribar on som. Ja us aviso que aquesta setmana serà una setmana de passió. Eh? Primera estació, segona estació, us cau la creu, eh? Vull dir, ja us aviso que us mentalitzeu perquè aquesta setmana serà una setmana de passió. No sé si acabarem resurrecció, no ho sé, si acabarem d'aquesta manera. Però en tot cas, jo crec que la unitat és el que ens ha fet fort els catalans. I sí que estic convençut que des d'Òmnium, des de l'AMI, des del propi Ajuntament, des de l'Assemblea, estic convençut que la unitat ha de ser un valor que aquesta setmana entre tots siguem capaços de fer-ho arribar el més fort possible a totes les sensibilitats per fer créixer aquest projecte de país tan important que vol ser lliure, perquè vol ser millor per les persones i pels catalans i les catalanes. Moltes felicitats a Òmnium i per molts anys. Moltes gràcies. Ara ja l'únic que toca és berenar. Endavant.